Avui anem a parlar de la pràctica de la ruta per un entorn geogràfic. Aquesta pràctica consistia en crear una ruta i presentar-la als alumnes en classe, oferint-los com a possibilitat fer la nostra exposició emprant el Windows Movie Maker. És un recurs molt més atractiu i cridaner per als xiquets i res més. Ara vos passe al vídeo on mostraré com he realitzat el muntatge. Aquesta pràctica consistia en crear una ruta geogràfica. Per tal de fer-ho, es va programar una eixida a la Serra de l'Aitana en la que hauríem de arreplegar una sèrie de fotografies i vídeos. Per exemple, aquests són els meus. Així teniu un muntó de fotografies. I aquestes són les del meu company Rubén. Una volta recopilades, havíem de crear la ruta geogràfica emprant un editor de vídeo. En aquest cas, nosaltres hem triat el Movie Maker. I havíem de, en aquesta ruta, en la creació d'aquesta ruta geogràfica, havíem de treballar també uns quants termes d'especialitat. És a dir, tot allò que veguérem que ens llamara l'atenció havia de quedar reflexat així. Mireu que fàcil és. Agreguem imatges, aquestes són de les meues, per exemple. Esta, vegeu, ens dona opció d'editar paraules, el grup està preparat, per exemple. Podem realitzar qualsevol tipus d'animació, panoràmiques, crear efectes visuals. En fi, ens dona una gran llibertat aquest editor. També podem arrastrar les imatges directament si no volem fer-ho com abans. Vegeu, ens dona les mateixes opcions. Podem canviar el color, en fi, mil coses. També es poden afegir vídeos sencers de la mateixa manera. En fi, que és un programeta prou apanyat. També podem afegir pistes de sons o música. Per això, per a realitzar aquesta tasca, jo he emprat l'Audacity, que és molt senzill d'utilitzar. Simplement li dones al botó del rec de tota la vida i gravar la teua veu, allò que vols dir, i simplement amb desar el contingut el converteixes en MP3 i l'afegiries així, agregar música. Si per exemple volem només allò que volem plasmar en aquesta imatge, doncs faríem en el punt actual. Vegeu? I ja, amb dos clics damunt definiríem la duració. Quan comença, el mateix passaria en la imatge. Podem variar la seva duració. Doncs res més, vos passe amb les conclusions i espero que els consells vos hagin sigut útils i tal vegada hàgiu descobert alguna cosa que no coneixíeu. Passem a les conclusions. Aquesta pràctica ha sigut personalment complicada per a mi perquè no havia emprat mai el recurs del Movie Maker. Per tant, durant l'execució de la pràctica vaig haver de fer un curs accelerat. Menys mal que els meus companys em van
van tirar una maneta i em van ajudar un poc perquè, vamos, no tenia ni idea. Bé, per la resta, sense incidents, pensem que el recurs del Movie Maker dels vídeos és molt més atractiu per als xiquets perquè reben imatge i so i sempre pareix que es crida l'atenció allò diferent, que no siga l'explicació del mestre monòtona sobre se n'anem així, se n'anem allà, veuen un vídeo, veuen imatges del lloc i es crida l'atenció i pensem que es motiva més això de cara a l'eixida. Però bé, podem emprar aquesta eina del Movie Maker per a qualsevol altra cosa. Res més, fins ací la pràctica de l'eixida a la serra de l'Aitana.